Vilanova i la Geltrú, província de Barcelona, comarca Garraf, població 67.733 habitants. Destacat. Coneguda com l'Havana Xica al segle XIX, Vilanova i la Geltrú és avui una de les principals capitals de la cultura popular i tradicional del país. Els Tres Tombs, o el Carnaval, declarat festa patrimonial d'interès nacional, són algunes de les festes que han convertit la capital del Garraf en un referent. L'esplendorós passeig marítim, on conviuen amb harmonia construccions d'estil colonial amb les cases de pescadors. La seva Rambla, eix social i comercial de la ciutat, i la seva àmplia oferta gastronòmica de cuina marinera i xató fan de Vilanova un lloc per anar-hi i tornar-hi. Imprescindible. Veure el Carnaval. Fer un àpat de xató. Visitar el Museu del Ferrocarril i la Biblioteca Museu Víctor Balaguer. Viure la festa dels Tres Tombs. Festa Major, a principis de juliol. Té el Cercle de Sords de Vilanova i la Geltrú, fundat l'any 1981.